Ondara era considerat un mercat comarcal de verdures importants, abans d'entrar en decadència, evidentment, per diverses causes, i entre altres jo destacaria l'abandonament total interessat de l'actual Ajuntament. Perquè suposa que tots coincidirem, però si un malalt de grip el poseu a dormir a una terrassa totes les nits del mes de febrer, segurament es morirà. Però això és el que li ha passat al Prado d'Ondara. Això és el que li ha passat. Això se solta. No pot dir. A l'edifici del Prado tots sabem que s'aplegava diàriament moltes persones, productors, intermediaris, assentadors, llauradors locals, comerciants, i que ja existia abans de construir l'edifici pels anys 50. De tots és sabut que molts llauradors, quan, per exemple, no han pogut vendre la taronja en comerços directes, han anat caixeta i darrere caixeta i l'han portat al Prado i l'han venuda. I no seria el primer, però sí n'hi haurà algú també, igual. Una altra cosa a destacar per això aquestes iniciatives, que en el moment de crisi econòmica sempre s'ha dit que un últim recurs moltes voltes queda l'agricultura. I està veient-se que molta gent està tornant a anar al camp a treballar, perquè no li queda altra, evidentment. La situació de crisi financera primer i de l'economia real després, aquests models econòmics que estan basats sols en un sector, evidentment tenen més difícil la superació. Diversificar l'economia. Pensem que ha de formar part de l'estratègia comuna de totes les administracions, municipals, autonòmiques i nacionals. I així el nostre Ajuntament juga un paper fonamental. Els partits polítics, els agents econòmics i socials no poden deixar de costar l'agricultura i la producció agrícola. No poden. Per tant, basant-nos en aquesta idea, la continuïtat de la iniciativa està en la recuperació del Prado i Llotja, si cal, en una nova ubicació, perquè ja és evident que ahir no podrà estar, adaptat a les necessitats i normatives actuals com a espai tradicional per la venda dels productes agrícoles. Una altra part de la iniciativa és crear la marca comercial de producte agrícola d'Ondara en la variant de producte ecològic d'Ondara i l'organització d'una fira i activitats dins d'unes jornades sobre l'activitat agrícola al nostre poble. Potenciarem l'agricultura ecològica i sostenible. Com? Incentivant la diversificació i rotació de cultius. I com es fa això? Doncs evidentment, moltes voltes, ja ho parlaré, és l'agricultura que feien els nostres majors. No cal anar més lluny. Aplicar polítiques de conservació d'aigua i sol i la protecció dels filtres verds al nostre terme municipal per zones de marjal i rius. Recuperació de tècniques agrícoles tradicionals i oferiment de formació als agricultors en tècniques d'agricultura sostenible. I és així, on torno a repetir, els nostres majors tenen un paper fonamental. I això va lligat també en la part de majors, social i dona del programa, on parlem de les aules dels majors i aules d'experiència. Ahí és on tenen un paper fonamental. També iniciar dins del Pla Estratègic de Reactivació de l'Economia Local la part sobre energies, que ha comentat Josep Carles. Posarem en marxa la part del pla per potenciar les energies renovables i l'estalvi i les millors energètiques al poble en general i en particular també les vivendes i els edificis públics. Perquè està molt bé posar unes llums a semàfors que siguin d'estalvi energètic, però per a nosaltres està molt mal la llum que estem gastant en il·luminacions que no tenen necessitat, per exemple. Bé, jo volia sincerament comentar-vos una cosa. El tema de les parcel·les en règim de lloguer no és una cosa que han inventat els socialistes d'Ondara. Són projectes reals que estan tinguent els seus fruits en poblacions com Gandia, Sagunt i en València. Així no s'està inventant res. Així s'estan agarrant propostes que en altres llocs estan funcionant també. I si es fan les coses ben fetes i en la participació i la implicació de tots, pot donar resultat. Aquesta és la idea. I una de les coses que jo m'he ensenyat estant en les meves pràctiques a Brasil va ser, per exemple, coneixent les cooperatives agrícoles i temes de gestió de reforma agrària, que ells diuen una cosa molt certa, que ells diuen la ciutat està molt bé, però si el camp no planta, la ciutat no menja.
Àngels.